Això era i no era. Una ferrereta que contemplava l'estany molt avorrida. Tots els dies de la seva vida eren iguals. Despertar-se, menjar, nedar, menjar, dormir. La Pepeta Ferrereta somiava en viatjar i viure noves aventures. Un bon dia va trobar una bicicleta al costat d'un arbre de devora l'estany. Tots els ferrerets de l'estany esclataren de rialles quan la veren passar. «Adéu, me'n vaig a conèixer món!» digué na Pepeta. La ferrereta es va passejar per tota l'illa. Al cap d'un dies va embarcar-se amb un llaüt rumb a altres terres. Allà on arribava, treia la bicicleta i pedalejava dia i nit. Vinga a rodar, vinga a pedalejar. No se volia perdre res. Va recórrer llocs del món on hi havia pedres i ferros acaramullats que es convertien en cases i en monuments preciosos, uns més alts que els altres. N'hi havia que eren tan alts que arribaven al cel, d'altres de molt de colors, i alguns ja eren molt vells i estaven torts o eren ruïnes. Ara m'agradaria veure animals de tot el món. Però no m'han d'englopir, digué la ferrereta. Na Pepeta Ferrereta es va enlairar amb un globus per veure els animals i no córrer cap perill. Va poder mirar animals de moltes espècies, de diferents colors i de diferent nombre de potes. Que n'hi havia de diferents. N'hi havia que volaven, que nedaven, que corrien més ràpid que els altres. També n'hi havia de perillosos i de molt bons atlots. N'hi havia que tenien banyes, uns ben llargues i uns altres en revoltillades. Ja havia vist monuments i animals, i ara volia veure a les persones, però de ben en fora, que pensarien d'una diminuta ferrereta viatgera. I amb ajuda d'una avioneta, va volar per tot el món cercant diferents persones. Què creus que en va trobar? Vola que vola en la seva avioneta, cercant persones diferents. Sí que n'hi havia. N'hi havia de diferents colors. Hi havia persones de diferents mides i de diferents formes. I sabeu que no tots vestien igual. Vivien en grups, com els ferrerets. Per tot el món hi havia papàs, hi havia mamàs, hi havia predins, hi havia repredins. Hi havia tios i ties, cosins i cosines, nets i netes. Gent que es divertia, gent que feia feina, gent que descansava, gent que estimava, gent que lluitava i gent que viatjava com ella. Just quan na Pepeta va trobar que ja era hora de tornar a casa, va topar amb un coet espacial que volava cap a Mart. S'hi va aferrar ben fort i per amunt que se n'hi va anar en sa coet, sense deixar la bicicleta. Va veure les estrelles i la lluna de ben a prop. I a Mart hi havia uns éssers molt semblants als ferrerets. De tornada a la terra, els seus amics la varen veure aterrant sa coet. I així és com na Pepeta
es va convertir gràcies als seus viatges i al seu coratge en la ferrereta més sàvia de l'estany dels ferrerets. I catacric, catacrac, aquest conte ja s'ha acabat.